Tento i el Nadal. Text de Ricardo Alcántara. Il·lustracions d'Agustí. Des de feia uns quants dies, el Tento no parlava de res més. Vull un patinet, deia els uns i els altres. Fins que un dia se li va acudir una idea. Ja sé com aconseguir-lo. El demanaré al Pare Noel, va decidir per fi. No obstant això, quan es va posar per fi a escriure la carta, va començar a fer una llista de regals que volia que li portessin al pare, a la mare i a la seva germana petita. Tantes coses va apuntar que al final es va oblidar de posar-hi el patinet que tant volia. Quan va acabar, va tancar la carta dins un sobre i la va anar a llançar a la bústia en espera que li portessin tots aquells regals per ell i la seva família. A partir d'aquell dia, en Tento marcava al calendari els dies que faltaven perquè arribés el Pare Noel amb molta emoció. Fins que finalment va arribar el dia tan esperat. Aquella nit, el Tento se'n va anar al llit ben aviat. Però quan estava a punt de dormir-se, en Tento es va recordar que no havia demanat el patinet que tant volia. I ara què faig? Es va dir. Ja era massa tard per enviar una altra carta. El Tento va treure el cap per la finestra i tot mirant cap amunt va comentar. Pare Noel, em vaig oblidar de posar-te que allò que volia era un patinet. Després va tornar al llit. Estava preocupat perquè el Pare Noel viu molt lluny i potser no l'havia sentit. L'endemà es va despertar de bon matí i va anar a veure els regals. Va tenir una gran alegria quan va veure que de sota l'arbre hi havia tots els regals que havia demanat per la seva família i també el patinet que s'havia oblidat de posar a la llista. El Tento el va agafar emocionat, mentre pensava per si mateix que el Pare Noel devia tenir molt bona oïda.